amics i amigues, encara millor, no? Vandellà es va donar el tret d'inici de la Festa de la Germandat el divendres 16 de maig amb la tradicional tirada de coets al migdia. Ja a la tarda, i com també és tradició, es va inaugurar a Cala Torre l'exposició que l'Associació de Dones Alamanda va preparar per a l'ocasió. Enguany es tractava d'una mostra molt especial, la del Museu Gil, una col·lecció d'eines del camp i labors realitzada per la veïna de Vandellòs, Margarida Domènech, i que té habitualment exposada a casa seua disponible per tothom que la vulgui veure. Durant els dies de la Germandat, però, la podien visitar a Cala Torre. Vam anar a veure el Museu Gil i a la Junta de les Dones vam quedar encantades de les explicacions de la Margarita i vam dir hem de proposar fer la selecció de les peces i les eines que feia servir la dona en aquella època a principis del segle XX. Hi ha diverses generacions, ja quasi hi havia molta cosa, se n'han recollit. Als camps, dintre de les casetes, hi havia moltes coses també, m'haurien pres o m'haurien trencat i així ho he recollit tot i ho he posat tot en un lloc. A més dels parlaments de la mateixa expositora Margarida Domènech i la presidenta de l'Associació de Dones Alamanda, Joana Bernet, també va intervenir en la inauguració l'alcalde del municipi, Alfons García. A les 10 de la nit al pavelló, l'actor imitador del programa de TV3 Polònia, Cesc Casanovas, va interpretar l'obra de teatre Roba Estesa. El que us porto és explicar-vos la meva experiència, sobretot en la sàtira política, el meu recorregut i una mica explicar doncs, els polítics en situacions en les que han estat doncs, una mica fora del seu àmbit quan han vingut al Polònia, al nostre programa. I bé, està bé poder-los veure una mica com peixos fora de l'aigua, no? I veure-los fer una mica el ridícul està bé també. El primer dia de la Festa de la Germandat va acabar a altes hores de la nit, amb el concert del grup Cat Rock i el DJ Tiriro a la plaça Doctors Gil Bernet. En el marc de la festa tampoc hi va faltar la celebració del tradicional pal ensabonat, on els més agosarats van pujar-hi per aconseguir el pernil que hi ha penjat al capdamunt.